Esdeveniments esportius i multitudinaris suspesos pel coronavirus. La marxa senderista comarcal que anava a celebrar-se aquest diumenge en Torre del Comte ha sigut el primer acte suspès a la comarca del Matarranya. Aquesta decisió l'han pres com una mesura que contribuïsca a frenar l'expansió. A l'altra banda del riu Senia, a Tortosa, les mesures excepcionals per l'epidèmia del coronavirus han arribat fins i tot a la biblioteca infantil que ha hagut de tancar per tal d'evitar riscos. En aquesta última setmana, la al coronavirus ha anat en augment, afectant fins i tot a la donació de sang a Catalunya, que ha caigut fins a un 30%. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dijous 12 de març. Avui, a més, de parlar de com està afectant el coronavirus al nostre territori, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Nou cas de vandalisme al Passeig de les Escutores de Tortosa. La policia local investiga uns fets que han provocat danys amb algun element afilat en diverses obres d'Ignasi Blanc. Morella derrocarà els nitsols de la zona sud del cementeri municipal. El mal estat i la necessitat d'ampliar la seva capacitat són les causes que alega l'Ajuntament morellà per a l'enderroc i substitució d'aquesta zona, la més antiga del cementeri amb més de 100 anys d'història. Després d'estar tancada 17 anys, l'Ajuntament de Deltebre espera poder reobrir enguany la piscina municipal. La setmana vinent arrenquen les obres que comportaran una inversió de 258.000 euros i que assumirà el propi consistori. Forca i finalitzar les obres de canalització d'aigua, les antigues canonades passaven pel riu i es veien constantment afectades per la crescuda del cabal durant les fortes riuades. Ara, amb aquest nou sistema, es permetrà donar un servei d'abastiment d'aigua eficaç i més segur. La comarca del Matarranyà ha decidit suspendre diversos dels esdeveniments multitudinaris que s'organitzen des d'aquesta administració. La marxa senderista comarcal que anava a celebrar-se aquest diumenge en Torre del Comte ha sigut el primer acte suspès. Aquesta decisió l'han pres com una mesura que contribuïsca a frenar l'expansió del Covid-19 i en la mateixa línia de suspensió d'esdeveniments que s'està duent a terme en tot el país. La comarca del Matarranya ha suspès la marxa senderista comarcal en la que participen cada any gairebé unes mil persones, el límit en el qual se situen les restriccions. També s'ha cancel·lat una taula rodona que havia de tindre lloc aquest cap de setmana a Lledó amb motiu del Dia de la Dona i el 18è cross de la comarca del Matarranya que s'havia de celebrar el pròxim 22 de març a Valjunquera. Hem començat a eh, suspendre aquests actes a l'espera de com està evolucionant però va, vamos, aquí al Matxaranya de moment és de manera molt preventiva perquè no hi ha hagut de moment cap cas i ja estem a l'espera del que ens marqui el govern d'Aragó per a veure si hem d'agafar eh, alguna, alguna decisió més i vamos, eh, avui mateix eh, tindrem reunió amb el govern d'Aragó ens eh, explicaran el protocol el que hem de seguir però de moment vamos, eh, transmetre tranquil·litat. A la comarca es respira un ambient de preocupació, sobretot en el sector serveis, ja que veuen perillar les fires que se celebren en poques setmanes a diferents localitats i també la repercussió que pot tindre de cara a la Setmana Santa. Bon, hi ha preocupació per, per part del de, doncs de, sector turístic, perquè clar, aquí al Matarranya eh, la setmana abans i la setmana després de, de lo que és la Setmana Santa eh, doncs està al 100%. I clar, eh, tot això afectarà, ja s'està Eh, alguns ja mos comentes que hi ha alguns que estan traient les reserves que tenien eh, perquè bueno, s'està aconsellant en, a nivell, a nivell global de que la gent se desplaci el lo més sigui, lo que, lo que, que sigui d'urgència i el que sigui pues, per força i que per, bueno, pues, per, per, per qüestions d'oci pues, que s'intenti eh, no fer de sortides. Clar, això afectarà pues, eh, sobretot al sector turístic eh, molt, molt. Al Matarranya per ara no s'ha detectat cap cas de coronavirus i les mesures que es prenen són preventives, seguint les línies que es marquen des del govern. Les mesures excepcionals per l'epidèmia del coronavirus han arribat fins i tot a les biblioteques. És el cas de la de Tortosa on s'ha tancat la biblioteca infantil per evitar riscos. Ni els llibres s'escapen de l'epidèmia del coronavirus. Este matí, la Biblioteca Marcelí Domingo de Tortosa apareixia plena d'advertiments i amb l'espai infantil clausurat. La biblioteca, com és un lloc on a la sala infantil es concentren els xiquets de diferents eh, escoles de la ciutat i són un risc també de, de transmissió, doncs vam pensar que el millor era inhabilitar-la i, inhabilitar i no deixar entrar cap xiqueta a partir de, de zero fins a 12 anys. Eh? i altres mesures visibles com ara la distància de més d'un metre i mig entre el personal de la biblioteca i els usuaris. Una altra mesura jo crec que molt important que empès la biblioteca és la distància que hi ha entre el personal que, que hi ha al taulell de préstec i, i, els usuaris, que ha de ser una distància d'un metre i Llavors han posat unes cintes eh, per a indicar-ho. A més, els llibres de retorn en préstec estaran en caixes durant 48 hores, una sort de quarantena que continua amb el seu retorn als prestatges, amb guants per part dels bibliotecaris. Per a les consultes al mateix espai s'ha optat per obligar a deixar-los als carros i també estaran retinguts durant dos dies. Passa amb els llibres que ens consulten a sala, els usuaris els han de deixar en carros, llavors nosaltres també els apartem i han d'estar en magatzem durant 48 anys. Bé, o sigui, doncs són una mesures quarantena. com una quarantena, però jo penso que qualsevol mesura d'aquestes és bona per evitar contagi. Tampoc es poden utilitzar els ordinadors, la sala d'actes s'ha limitat a un 20% d'aforament i es recomana que s'utilitzi l'ascensor d'un en un. Ja ho veuen, la lluita contra el coronavirus també a la lectura. I una altra cosa molt important abans de sortir de la biblioteca, rentar-se les mans. La donació de sang a Catalunya ha caigut un 30% aquesta última setmana per l'aport al coronavirus. El Banc de Sang i Teixits a les Terres de l'Ebre ha fet una crida a que es doni sang ja que asseguren que no hi ha cap risc. La donació de sang a Catalunya ha caigut un 30% per l'impacte social del coronavirus. En aquests moments, a les tares de l'Ebre, tenen una reserva de sang només per 8 dies. El Banc de Sang i Teixits ha enviat un missatge de tranquil·litat i ha assegurat que no hi ha cap risc. La nostra responsabilitat és envellir doncs, per la salut de la ciutadania no? i que no hi ha cap risc en anar a donar sang, que sigui un risc nosaltres seríem els primers en dir-ho que si hi hagués algun risc en algun hospital, doncs no obriríem l'espai de donació. Vilanova ha explicat que, a excepció de les persones que hagin tingut febre, tothom pot donar sang amb normalitat. Si has tingut febre o, o doncs no et trobes bé, estàs encostipat, doncs dèiem, si espera't 15 dies a anar a donar sang i és que simplement és això, si et trobes bé de salut pots anar a donar sang. Com que la sang caduca, cal que les donacions siguin constants. Amb tot aquest impacte que tenim del coronavirus, des del banc de sang diem pues, doncs que hem d'anar a donar sang amb normalitat, no? que, que la sang la necessitem cada dia i bé, per, pel que pugui passar també, perquè si, no, si, no, si deixem d'anar a donar sang, pues, doncs no tenim altre tractament alternatiu. Els hospitals i les campanyes de donació estan obertes a normalitat. Mari Velasco és una de les persones que aquest dijous al matí han donat sang a l'Hospital de Tortosa. No, cap problema, no he vingut igual, pues, ja que estic dono, no, no tinc perill aquí. <laughs> que vinguin a donar, que la sang se necessita i y... bueno, hi ha gent que sempre no saps mai què te pot passar, no saps mai el que pots necessitar i si podem, donem i ja està, no? <laughs> cap problema. Pot donar sang qualsevol persona entre 18 i 70 anys que estigui bé de salut. La policia local de Tortosa investiga uns fets que han provocat desperfectes amb algun element afilat en diverses imatges als peus de la suda. Les obres danyades són d'Ignasi Blanc al passeig de les cultures de Tortosa. Menaeb Ben Saruk, redactor del primer diccionari de gramàtica hebrea al segle X, o Meliosa, una jueva que va viure a la ciutat al segle VI. Són algunes de les figures d'Ignasi Blanc que han estat malmeses al passeig de les cultures en un acte vandàlic a Tortosa. Una acció que des de l'Ajuntament han volgut denunciar contundentment, tot apuntant que menysprea el patrimoni cultural de la ciutat. Penso que, que la persona que ha pogut fer això o les persones no s'estimen eh, la ciutat i possiblement n'hi ha elles mateixes. I és una, una crida que volem fer a la ciutadania per a eh, transmetre'ls que estem investigant a través de la policia local estos actes eh, que han tingut lloc, aquestes accions de menyspreu al patrimoni tortosí. El um, divendres passat es va posar una denúncia a la policia local. Ens consta que actualment s'estan fent les investigacions pertinents. Esperem que arribin a bon port, que es pugui detectar qui han sigut els autors d'aquests actes i que pugui caure el pes de, de la justícia o, o de la llei per que siguin sabedors de que el patrimoni s'ha de respectar. Mentre les investigacions per conèixer qui hi ha o han estat els autors d'aquest acte vandàlic per part de la policia local continuen, l'il·lustrador Ignasi Blanc ja té previst restaurar-les el proper mes d'abril. Les obres han estat llanyades amb algun element afilat, ja que estan fetes amb material dur i una pintura especial per poder perdurar a la intempèrie. Des de l'Ajuntament s'estan plantejant emprendre accions per controlar més la zona i evitar així que se tornin a produir actes que atemptin contra la promoció del patrimoni cultural i turístic a la capital del Baix Ebre. La pèrdua de població a les comarques rurals catalanes no va lligada a un decreixement econòmic. Així ho ha constatat el butlletí de la Càtedra d'Economia Local i Regional que elabora la Universitat Rovira i Virgili i que correspon al quart trimestre del 2019. Les dades de la Càtedra d'Economia Local i Regional de la URB demostren que la pèrdua de població a les comarques rurals catalanes no va lligada a un decreixement econòmic. A les 11 comarques amb menys densitat de població del país, que són les que més població han perdut els últims 7 anys, l'economia ha crescut. El PIB ha augmentat, com també el nombre de cotitzacions, però això no frena la davallada demogràfica. És el cas de la Terra Alta, que ha produt gairebé el 10% de la població des del 2012, però la seva economia ha millorat. El director de la Càtedra Econòmica de la URB, Juan Antonio Duro, adverteix que el problema no se soluciona col·lisionaran només amb més feina i més llocs de treball. Hem d'aprendre que això és Primer, multidimensional a la seva lluita. I segon, complicat. Perquè si creixent no, la població no s'ha mantingut, bueno, vol dir que és complicat. Jo crec que hauria de ser, o les nostres dues estratègies haurien de ser, un, intentar aturar la baixada, eh, en la mesura que puguem, i dos, intentar reforçar els nodus secundaris de població, que vol dir, bàsicament, les capitals comarcals. A partir d'aquí, jo crec que tot va en, en relació a desenvolupament rural equitatiu, és a dir, assegurar que tots els ciutadans de Catalunya, visquin o no visquin, puguin gaudir de la mateixa qualitat i quantitat de serveis públics, independentment de la seva residència. No? jo crec que garantint això eh, és possible que alguna eh, població puguem recuperar en molts pobles. Però si no, no importa, ho hem de fer. Duro ha donat aquestes dades en el transcurs de la presentació del i d'anàlisi de la conjuntura local de les Terres de l'Ebre corresponent al quart trimestre del 2019. Un trimestre on l'economia al territori va continuar creixent, però es confirma la desacceleració. Duro ha destacat el cas de la Sénia, que ha deixat de liderar el rànquing de municipis amb més atur. El cas de la Sènia és un cas molt interessant, perquè la Xènia es ve recuperant des de fa temps, com ja sabem, de la norma de l'orma d'alta baix industrial postcrisi, que pràcticament la va ensorrar, i ara s'ha reedificat sobre ciments diferents basats en part a la indústria del moble, però amb molt més valor afegit i més tecnològica. No? I, va, i ha, I anat recuperant de tal manera, però jo recordo que en els rànquings la Sènia era sempre la que tenia la taxa d'atur més gran i, i, i molt més gran, o sigui que sortia de la taula, i ara la sènia ja no comanda el rànquing dels municipis per taxa d'atur. És el quart, però ja no el comanda. Per tant, és un cas molt clar de recuperació quantitativa i qualitativa que jo crec que dins un temps serà bo divulgar-ho. Duro ha presentat el butlletí al Consell Comarcal de la Terra Alta acompanyat de la seva presidenta, Neu Sant Romà. Morella derrocarà els nitjols més vells del cementeri. El mal estat dels nitjols de la zona sur del cementeri de Morella i la necessitat d'ampliar la seva capacitat són les causes que alega l'Ajuntament Morella per a l'enderroc i substitució de tota una zona del cementeri de Morella. D'aquesta manera s'obri el període perquè les famílies decidisquen què fer amb els seus difunts. La zona sur del cementeri de Morella és la més antiga del camp sant de la localitat. Amb més de 100 anys d'història, el mal estat dels níxols i la necessitat d'ampliar la seva capacitat ha obligat a l'Ajuntament a decidir fer reformes, però respectant els cipres i arbres centenaris de grans dimensions amb què compta. D'aquesta manera, l'Ajuntament morellà procedirà a l'enderroc i substitució de tota aquesta zona del cementeri de Morella. Els nínxols de la part sud del cementari, dels que ha entrant al fons, els més antics que hi ha actualment al cementari, pues es troben en molt mal estat. Ahir també es dona la circumstància que fa més de cinc anys que no s'enterra cap persona, que no s'enterra cap difunt, el darrer concretament del 2006, i per tant ja estem en aquesta fase que legalment se pot, se pot intervindre com que està molt malament tota aquesta zona de nínxols del cementeri i també n'hi doncs, ha una necessitat de construir de més, s'ha pensat en la possibilitat i va, és el que es va fer de, de derribar-los. Molts dels soterrats d'aquesta zona són desconeguts, pel que s'ha de decidir obrir un període en el que el consistori haurà de notificar als familiars coneguts les actuacions perquè aquests decidisquen abans de 30 dies que s'ha de fer amb les restes. En cas de no obtenir resposta, es depositaran en l'osari municipal. Molts d'ells són desconeguts i, per tant, s'ha publicat el boletí oficial de la província i se donarà a conèixer per tots els llocs legals per a que se n'assabenten les possibles famílies, perquè, com diem, molts són desconeguts. Dels que hi ha famílies es posarem en contacte per a que trien què volen fer les restes dels seus familiars i que tota persona pugui pues, eh, decidir què és el que vol fer les restes dels seus, dels seus familiars allà enterrats. No? Amb l'anunci publicat al butlletí oficial, el següent pas és informar a totes les famílies i procedir a l'enderroc. Tot i que de moment s'ha donat 30 dies, l'Ajuntament esperarà el temps que faça falta per a poder assegurar-ne que tots els familiars estan informats de les actuacions. Després d'estar 17 anys tancada la piscina de Deltebre, la setmana vinent arrenquen les obres per reobrir-la. El cost total serà de 258.000 euros i les assumirà el propi Ajuntament de Deltebre. El consistori municipal espera que la piscina es pugui reobrir en guany. La setmana vinent arrenquen les obres per reobrir la piscina Agustí Ramon Castellà del Centre Esportiu del Delta després d'estar 17 anys tancada. La posada en funcionament de la nova piscina, la tercera del municipi, permetrà donar un millor servei al complex i usuaris durant l'estiu, un dels objectius serà poder ampliar els horaris del curset de natació i donar un millor servei a l'alberg. De les reivindicacions també històriques de que als centres esportius eh, se va deixar en desús fa més de 15 anys una piscina exterior i que avui en dia pues, intentem, eh, és un compromís que vam agarrar eh, l'actual govern eh, bueno, i els que seguim de l'anterior govern, pues, bueno, recuperar tota la zona aquella com a centre esportiu i recuperar la piscina exterior eh, que és una de les demandes històriques de, del, del municipi de de del Tebre. El cost de les obres serà de 258.000 euros i les assumirà el propi Ajuntament de del Tebre. Vam fer, ja vam fer ja possible la reobertura del complex que estava tancat des del 2014. Ara teníem el projecte preparat, s'ha fet uns informes per a unes modificacions que creiem convenients i marcant uns timings per a veure si entre principis i mitjans d'estiu podem tindre executat el que és la piscina i podem gaudir, els ciutadans de Deltebre, podem gaudir de la piscina exterior del complex esportiu. El govern municipal va preveure inicialment que la piscina es pogués obrir l'estiu passat, poc després de l'obertura del centre esportiu, però les greus patologies de la instal·lació, que ha estat 17 anys tancada al públic, van obligar a ajornar les obres. Aquestes completaran la inversió inicial feta per l'Ajuntament de Deltebre per a la reobertura del centre esportiu ara fa un any. L'Ajuntament de Forcai finalitzà les obres de millora en la canalització del sistema d'abastiment d'aigua de la localitat. Aquests treballs han permès desviar la canonada perquè no passe pel riu i així evitar que es faci malbé davant la crescuda del cabal. Els efectes de les riuades en la conducció deixaven al municipi de Forcai sense aigua. La darrera riuada forta es va produir l'any 2018. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament va demanar ajudes per a solucionar el problema de forma definitiva. Així, amb aquesta nova canalització, es previndrà aquest problema. Era una tuberia que anava pràcticament eh, pegada a la vora del riu, inclús en alguns trams per dins del riu, i quan baixava el riu mos produïa que prou vegades se mos va endur la tuberia i això suposava un gran problema, no?, perquè eh, feia que durant uns quants dies pues, no tinguérem o no poguerem pujar aigua del sondeig. El nou traçat passa per una zona que forma part de la xarxa Natura 2000, de manera que per realitzar els treballs ja està necessari demanar permís a les autoritats mediambientals i a particulars que es veien afectats. Eh, se va concedir i, i bueno, van tindre que ficar pues, una màquina per a poder fer la, la sanja per a aquestes propietats eh, privades eh, i, i bueno, eh, dir que la inversió ha estat a la vora de 35.000 euros aproximadament que, que ha fet una empresa local i que permetrà pues, que no tinguem que esperar no? O, o quan veixi una arribada mirar en temor, com dia, pues, perquè feia teníem aquest greu problema, que moltes vegades la gent pues, no, no ho veu o no ho sap o no ho aprecia, però que era una obra eh, molt, molt urgent de les que dins de tot el que és la xarxa d'aigua de, de potable del poble era necessari fer. Amb el nou sistema de canalització, el subministrament d'aigua ja no dependrà de l'estat del riu i per tant es comptarà amb un sistema més segur i fiable i que podrà abastir d'aigua a tots els veïns i veïnes de Forcai permanentment. La Regidoria de Transició Ecològica de Vinaròs ha presentat una nova iniciativa per a conscienciar sobre l'entorn natural amb un catàleg anomenat Catàleg d'Incivisme. La campanya constarà d'una sèrie de fitxes eh, descriptives, com aquesta que veu a, aquí detrás, eh, que s'aniran pu publicant en diferents plataformes eh, escrites tant en paper com online, xarxes socials, diariet, eh, diferent carteleria arreu del, del municipi eh, i a les fitxes es detalla una sèrie d'abocaments eh, il·legals, abocaments incontrolats eh, que es van succeint en els últims anys, per no dir per sempre, de sempre al eh, terme municipal de Vinaròs. És important remarcar que tots són dins del terme municipal de, de Vinaròs. Eh, en les fitxes com es veuran i s'anirà veient, eh, són imatges pues, de restes de, de brossa, de runes, d'electrodomèstics, de mobles, qualsevol eh, encer o qualsevol eh, brossa i runa que la gent se'n desfà, pues, malauradament eh, acaba parant a pues, barrancs, camins rurals, etc etc. Eh, en aquestes fitxes es es detalla eh, en cada fitxa es detalla de cada una de les dels abocaments, eh la sanció tipificada, que recorda que no sempre s'aconsegueix eh multar l'infractor, és una tasca molt complicada el agafar in situ a l'infractor abocant aquestes, aquestes runes. Eh, la despesa que suposa per a l'Ajuntament eh, la retirada d'aquesta brossa, d'aquests aquest, abocaments, també està contemplada en cada fitxa i, és, i, i editat en cada, en cada un dels, dels casos, eh, la data de quan es va localitzar l'abocament, on es va eh, localitzar, doncs si és al barranc d'Aigualiva, si és al Senya, si és al camí X o el camí Y, Eh, i també una petita descripció de les conseqüències ambientals eh, que suposen eixos abocaments. Ja s'ha inaugurat la primera exposició del 2020 a l'Escola d'Art de Tortosa de Garden of Delight, del Jardí de les Delícies. En ella, la joieria Raluca Buzura mostra les seues peces, unes joies que van més enllà de complements de moda i demostren que les joies també són obres d'art. L'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa acull una exposició de joies de porcellana de la dissenyadora Raluca Butzura. Es tracta de The Garden of Delights, una mostra que compta amb una quarantena de joies fetes de porcellana, un jardí de les delícies que pretén ser una retrospectiva de tot el treball de l'autora, afincada a Tortosa, que remunta als seus inicis, ara fa ja 11 anys. Aquesta és la primera exposició també que fem d'una joiera que treballa amb un discurs contemporani, amb la particularitat i la singularitat que són peces, totes elles, fetes amb porcellana, que és bastant complex. Tot està fet a mà i una peça no, no es pot fer d'un dia a l'altre el procés és mínim 3-4 setmanes. D una joiera d'aquí que, a més a més, està afincada aquí a la ciutat de Tortosa, una emprenedora que porta les seves joies arreu de, del món. Butzura pretén trencar la bretxa entre el públic i l'art pel que presenta una varietat de formes i idees estètiques apostant per mostrar que la joia es pot considerar una obra d'art per si mateixa. Més que una, una joia, és una escultura, instal·lació, és un conjunt de de diverses maneres d'expressió artística. Posa en valor el que seria com a partir d'un relat i d'un discurs artístic pots fer-ne d'això la teva professió. A més, aquesta exposició pretén ser més que una mostra d'art, sinó una transmissió de coneixement donat que s'acull a una escola. No es quedarà només en l'exposició, sinó que es treballarà en tallers fent un cafè amb la Raluca perquè pugui explicar i que pugui donar a conèixer el per què ha fet aquesta obra. L'exposició es pot visitar fins al 13 d'abril de dilluns a divendres de 10 del matí a 8 i mitja de la tarda i els dissabtes de 6 a 8 de la tarda. Amb una mica de retras, però un any més, l'Holocau del Rei va celebrar les seues festes en honor a Sant Blai, el patró contra el mal de Gola. La tradicional trança o subhasta de plats van ser un dels actes que més gent van congregar. ...Olocau del Rei ha celebrat les seues festes en honor a Sant Blai. Una de les activitats que més veïns congrega és la tranza, ...una curiosa tradició en la qual els veïns i veïnes de la localitat... ...porten pastissos casolans, dolços, mel, oli, dotzenes d'ous... ...o fins i tot animals de corral com perdius, conills o gallines. L'objectiu, subastar els productes per poder finançar la festa. És un dels actes en, en el qual la gent pues, participa... ...la veritat és es que pues, molt activament col·laboren i gràcies pues a tot lo que se puede recaudar aquí, pues nos financiamos una part de les festes. A mesura que avançava la subasta, el valor es multiplicaven graciosos piques veinals que pujaven el preu de les tranzes fins al centenar de euros en molts casos. Ningú va tornar a casa amb les mans buides, els veïns van pagar el que va fer falta per tal de col·laborar en la festa i passar una bona estona a la Plaça del Poble. A més, de la trança d'Urton no va poder gaudir durant tot el dia de diferents activitats, on no van faltar els actes religiosos, les menjades de germanor i activitats més lúdiques. El que és costumbre aquí és celebrar Sant Blas, primerament amb una missa, en la que antes se va a buscar a, al santo, a, a l'ermita, Eh, se sube a l'ermita central del pueblo, se, se hace la misa i seguidament se vuelve a su, a su ermita. A continuació, pues se hace el tradicional refresco que se va pues todos los asistentes a la misa. Se se va l'ajuntament al i allí pues toman unas pastas y a continuació pues ja passamos a los actos de la tarda. Tot i que la festa s'ha retardat un poc al seu calendari habitual, menuts i grans van poder gaudir de les festes de Sant Blai, el patró contra el mal de gola i un descopatrons de Locau del, del Rei. I fins ací l'informatiu al dia Territori Senia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 12 de març. Que tinguin una molt bona nit.